L'accident ha ocorregut a les 7:30 del matí a una carretera secundària de la localitat de Paisseguin, a una seixantena de quilòmetres de Bordeus, al sud-oest de França. Un autobús amb 48 persones d'edat avançada que anaven d'excursió ha xocat frontalment a un revolt tancat amb un camió de transport de fusta que anava buit. Els dos vehicles s'han pres foc ràpidament. Els 42 morts, el conductor del camió i 41 passatgers són tots francesos. Segons les primeres investigacions, el conductor de l'autobús no ha pogut evitar el camió que havia quedat travessat, però ha pogut obrir les portes de l'autobús. Entre els 8 supervivents hi ha 4 ferits molt greus, 2 amb traumatismes encefàlics i sobretot uns altres 2 amb cremades. Hem de dirigir a les famílies la nostra compassió més gran, el nostre dolor, però també ho hem de conèixer tot sobre l'accident i hem d'ajudar-les amb tot el que puguem. El govern està completament mobilitzat per aquesta tragèdia. Les autoritats franceses han preparat tot d'una una cèl·lula de crisi on han desplaçat una seixantena de bombers i 21 vehicles, a més de 200 gendarmes i equips de psicòlegs. El primer ministre francès ja ha anunciat una investigació per conèixer les causes de l'accident de trànsit, el més greu a França des de l'any 1982, quan varen morir 53 persones a Bonn, al nord del país.